Naiges. Te ve acompañar de Cinta Ferrere. Esta nit també ballaran d'ella. El Jordi aquest proper any estudiarà Enginyeria Industrial i Administració d'Empreses. El que més li agrada és quedar amb els amics, però també estar amb la família. El pregoner Salvador Illa li posarà la banda i la regidora Anna Vidiella i Sílvia Folquer li donaran l'obsequi i la flor.